qualsevol societat que es considera avançada no pot mirar cap a un altre lloc davant totes les injustícies que n'hi ha en aquest món. Nosaltres hem decidit, davant de les nostres possibilitats, fer un món més just, més solidari, avançar en projectes. I per això nosaltres, en aquest programa, en aquest Coopera Café, volem ensenyar-vos aquests projectes per a fer-los copartícips d'aquest treball tan important que estem duent endavant, com dic, la cooperació valenciana amb el suport de la Generalitat Valenciana. Tenemos que apoyar, tenemos que ser más solidarios, tenemos que mejorar, hacer un esfuerzo desde el cansancio y desde el agotamiento, pero es necesario que lo hagamos. O salimos todas las personas de esto o no saldremos. Y hagamos un cambio de sistema que pasa por la coordinación, la cooperación global entre países, porque somos un mismo mundo y no podemos dividirlo. La pandemia ha creado una crisis global. Es evident que en esta crisis sanitaria que estem vivint, també social i econòmica, es dediquem a cuidar a la gent més vulnerable, als nostres. Però hem de tindre clar que n'hi ha països que no tenen els mateixos recursos econòmics ni sanitaris que nosaltres per eixir d'aquesta crisi. La cooperació és una inversió, no és un gasto. Sean conscientes de que no és lo mismo nacer en una part del món que en l'altra. El canvi climàtic és una qüestió que hem de ficar en el centre, que és fonamental per la viabilitat del planeta, per la viabilitat de que les generacions venideres tinguin un futur. Damos inicio a un nuevo Coopera Café. En este caso vamos a hablar de un tema fundamental, de presente y de futuro, que nos va a acompañar a lo largo de todo el siglo, como es el del cambio climático, el de la emergencia climática. I n'hi ha una qüestió que està claríssima. No es val a soles en projectes locals. Combatre el canvi climàtic ha de ser un projecte que s'ha dur endavant d'una manera global. Nos dimos cuenta que el tema ambiental era un tema prioritario y era un tema que necesitaba ser absolutamente transversal en los programas y en los proyectos de cooperación internacional. Si realmente volem fer una transició ecològica que aborde i que evite les pitjors conseqüències que s'esperen dins dels escenaris possibles que hi ha, les transformacions han de ser profundes. Hem de fer possible complir aquesta agenda 2030 i aquests objectius de desenvolupament sostenibles que són fonamentals per a la viabilitat del nostre futur com a planeta y como a personas. Cuando nosotros hablamos de sostenibilidad, sobre todo en alimentación, hay un concepto muy claro, ¿no? Que son buena alimentación, buena agricultura, ¿no? Fueron los propios países, no con una imposición, las que suscribieron estos objetivos, ¿no? Y yo creo que eso es muy interesante. Y dentro de esos aparecen ya las cuestiones concretas que cada país tiene que abordar. Sabe si una sociedad es avanzada o no en función del cumplimiento de los derechos humanos. Malauradamente, n'hi ha molts països arreu del món on no es compleixen els drets humans, on n'hi ha una vulneració sistemàtica dels drets humans de les persones. Som els responsables de que es compleixin els drets humans i d'ajudar la gent. I som els responsables de demanar als estats que compleixin els drets humans que van firmar quan van firmar la declaració de drets humans. A mí la gente lo que me ha dicho siempre es cuando usted vuelva cuente lo que ha pasado aquí y lo que ha visto usted. Lo que ocurre es que cuando aquí en España lo cuentas, no te hace caso nadie. I damunt, les persones que més patixen aquesta vulneració de drets humans són les dones i les xiquetes. Tantes guerres, tants conflictes armats, tantes interessos per a que aquestes guerres continuen, han fet que la vulneració de drets humans siguin més greus i més amples del que ens agradaria. Les guerres es fan amb armes. I les armes les fabriquen empreses i les venen empreses als països que estan en guerra i altres, i aquestes armes estan produïdes en una gran part en Espanya. Per a que sigui possible, i no a soles en els projectes de cooperació, per a mitigar els efectes d'aquestes guerres, d'aquesta vulneració de drets humans. Cal posar en valor també les iniciatives de cooperació, perquè la cooperació és un element fonamental de la política exterior dels països i de les comunitats autònomes. La societat valenciana és una societat solidària. Més de 30 anys de cooperació valenciana ho avalen i ho certifiquen. Benvinguts a una nova edició de Coopera Café. Estem convençuts que el voluntariat té un paper insubstituïble en el que és una ONGD. És a dir, les ONGDs, per la seva pròpia naturalesa, naixen del voluntariat, del compromís actiu del voluntariat. Les ONGDs han sigut fonamentals en aquest treball durant tants anys, en aquests projectes per endur endavant en tants països arreu del món. Intentamos que siempre haya personas voluntarias para sembrar esa semilla de solidaridad
y al mismo tiempo pues, generar justicia social, ¿no? y cambio. Les ONGs han demostrat la seva implicació, la seva aposta per fer un món més inclusiu, més solidari, més sostenible. Jo diria que mai és tard per a ser voluntari, que moltes vegades des de les institucions i des de les ONGs solen dirigir-se només als joves, com si fossin els únics que tenen la capacitat de ser voluntaris, però realment ser voluntari en el sentit més ampli de la paraula és qualsevol persona que vol fer una acció en benefici d'una altra persona. Para mí es una profesión que me gusta muchísimo, que me aporta en lo personal y en satisfacción, ¿no? Profesional y que me ha hecho crecer como persona, claro que sí. Son moltes persones les que han col·laborat en la cooperació valenciana per a dur endavant des de les ONGs conjuntament a la Generalitat estos projectes que tenen molt clar que n'hi ha que ser solidari. La cooperació sense les persones, sense la solidaritat, sense l'aposta de la societat no és viable. Crec que ha quedat demostrat que la societat valenciana és solidària i que volen deixar un món més just i més igualitari.